Pau Freixas. Hola, què tal? Bon dia. Com estàs? Molt bé. Escolta, tenim un petit dubte ja només per començar, perquè clar, dèiem amb la Olga, guionista, productor executiu, director de Cites i Cites Barcelona, creador, diguéssim, com t'hem de presentar al final, no? Que és ànima de és cites. Igual, no, a títol personal. Jo intento tenir molt control creatiu sobre els projectes. He de dir que a Cites, justament, jo he compartit la producció executiva amb l'Eric Navarro i, de fet, jo no he escrit Cites en aquí. He supervisat, però no he escrit res. O sigui, no hi ha cap episodi que jo l'hagi escrit. En aquest Cites jo Barcelona. N'he dirigit 4 i he fet la producció executiva, que és una mica el control del contingut, junt amb l'Eric, i a partir d'aquí hem tingut altres directors, com el David Selves, com el Paco Caballero, com la Patricia Font, com el Carles Torrent, i altres guionistes que també hi han participat, amb la qual cosa és una sèrie molt coral en un sentit. És veritat que el control creatiu l'hem portat l'Eric i jo, però en aquest cas, no sé, soc més productor executiu i director que altra cosa. Què és per tu Cites? Bueno, és un feel good, és una mena de tornar en una època on tot són conflictes i problemes i una mica tot hi ha una època de crisi, venim d'una pandèmia no fa tant, una guerra que ens escalfa del cap i una sensació que la política i que tot plegat ens torna molt descreguts. De sobte, Cites és una sèrie que et permet connectar amb el romanticisme, amb el morbo, amb l'estar a gust davant de la tele veient actors que són molt coneguts i molt estimats per l'audiència, tenint cites per internet, de forma que que es citen per internet però es troben en real, que de forma que d'alguna manera connectes amb aquesta idea de la ficció com a entreteniment i benestar. Després sí que hi ha un retrat de personatges i cada cita té els seus girs i el seu enganxe, cada capítol té 2 cites, amb la qual és molt dinàmic, però sobretot diria que és això, que és el benestar a l'hora de veure o a l'estar a gust veient alguna cosa i entretenir-te. Aquesta és la voluntat de Cites. I la tornada aquesta que hem fet, perquè clar, les 2 primeres temporades vam fer fa 7 anys o 8. 7 anys? Fa moltíssim. I és veritat que la tornada aquesta ens ha agafat que el que són les aplicacions per citar-se a internet han evolucionat molt. Han canviat, Pau, sí. clar. En aquell moment era feia vergonya. La gent no deia que havia quedat no ho deia, si havies quedat amb algú. I si s'havien enamorat allà, deien que s'havien conegut en un bar. Però jo en conec molta gent, Molta, n'hi ha molta. Però molta. O sigui, ara ja és bestial. Bueno, ara el tema és que tothom en té. I s'ha convertit una mica en rutina. Per tant, ja és de dir, la cita 40 que vaig tenir a través de l'aplicació i tal. Aleshores, tot això era interessant d'aplicar-ho sobre la ficció, no? I de sobte hem pogut fer com una mena d'evolució d'aquelles cites que vam disfrutar en aquell moment i hem fet una versió actualitzada d'això, no? On primen els personatges i les històries emocionals, evidentment, però el mecanisme de lo que és les cites per aplicació han evolucionat. Ahir està clar que teníem la primera cita amb TV3. Pau, vas veure l'estrena o què? Vaig veure un tros. I què va passar? Un desastre, sí. A veure, va haver una fallada tècnica claríssima amb el dual, que per mi era fonamental, perquè era on hi havia la versió original. A veure, la sèrie ha arrossegat de per si una dinàmica molt concreta. És una sèrie que la paga una part molt significativa Prime Video i una altra part més petita, TV3, i una altra part Filmax. Aquestes 3 potes fan que la part que paga Prime Video és una part que la versió original és en castellà i la part que paga TV3 en català. I això permet, per una banda, fer una producció amb aquestes dimensions i ressuscitar cites, perquè era una sèrie que havia quedat, ja es va cancel·lar fa 7 anys, i no se'n van fer més, i Prime Video ha sigut motor d'això. Sense Prime Video no s'hagués fet aquesta sèrie. Aleshores, aquesta sèrie s'ha fet així. Què té de bo? Per una banda, té de dolent que per emetre-ho per TV3, doncs hi ha tota una sèrie de capítols que estan en castellà i s'han d'emetre doblats, perquè hi ha tot un perfil d'espectadors que volen, i entenc que sigui així, que a TV3 s'emetin les coses en català, i en paral·lel hi ha d'haver-hi l'opció del dual, que és on tu veuries la versió original. També té una cosa bona a nivell lingüístic, que és que a Prime avui ja la pots veure sencera, la sèrie, i hi ha un terç de la sèrie que són en català, amb la qual a la resta de l'estat espanyol se sent català i hi ha una sèrie amb certa repercussió, amb actors de renom i amb una part en català que fa que exportem idioma i importem diners per la cultura, evidentment, perquè Prime Video ha ficat una injecció econòmica forta en aquesta sèrie que s'ha gastat a Catalunya, a Barcelona, en l'equip tècnic, en la gent d'aquí, en els locals, en Barcelona i en tot. Dintre d'això, què va passar ahir? Que el dual va haver una fallada tècnica. Problemes tècnics. Amb la qual, amb el punt de partida de que ja estàvem una cosa, que hi ha gent que li emprenya que haguem fet una sèrie en versió original, una part en castellà.
que estan al seu dret de dir que no hem de produir res en castellà, però nosaltres no hem de posar diners ni en el Buen Patrón, ni en cap pel·li, ni en cap res que no sigui en idioma català íntegre. Jo crec que s'ha de fer per poder exportar el català, s'ha de poder buscar coproduccions, estem en un món globalitzat, on tothom coprodueix, tots els països ho fan, i d'alguna forma ens hem de permetre fer la majoria de sèries, totes les que puguem en català, exclusivament, totes les que ens podem pagar. És així, i hem de potenciar l'idioma i tal, però també hem de ser capaços d'entendre que la coproducció és una dinàmica ja instaurada al món, en qualsevol cadena, plataforma que treballis, de qualsevol país, estem buscant coproduccions. Crec que TV3 no ha de ser menys en això i ha de poder posar una part de la seva producció, perquè econòmicament li costa uns diners molt més justets, una part per poder potenciar la idea de que el català s'exporti i que es portin diners aquí. Què passa? Que si el dual falla en l'emissió, la gent que vol veure la versió original es queda orfa d'això. Aleshores, bueno, clar, ahir va haver un error, evidentment. Us han dit alguna cosa TV3, Pau, o no? Sí, que va haver un error tècnic. Qui us han dit? Que va haver un error tècnic? Un error tècnic. Aleshores, clar, aquest error tècnic fa que de repent hi hagi una frustració per tota la gent que ho veuria en versió original, que pateix la idea de veure la Carmen Machi parlar en català i que li agradaria més sentir-la tal com s'ha rodat. A mi em passa com a creador, perquè jo, evidentment, m'encanta. Clar, t'ho anava a dir, tu com a creador, al veure ahir, saps d'aquesta estrena, què? No, jo evidentment, estic en contra. Bueno, i tot l'equip, Jo estic en contra del doblatge en general. Crec que és una eina, ja sé que és el dia del doblatge, ja he sentit la Mercè Montalà, me l'estimo, que no puc estimar-me la és una actriu espectacular, crec que és una gran dobladora, crec que estem en una societat que el doblatge s'ha instaurat, per tant s'ha de fer, però és veritat que els creadors són més partidaris de que les nostres coses es sentin en versió original, perquè és com les hem fet. El doblatge és un procés posterior, que es pot fer molt bé i que és interessant qui sigui, però inevitablement jo com a creador no puc evitar dir, home, jo preferiria... Com a mínim s'ha d'oferir l'opció. Si l'espectador prefereix veure-ho en versió en català, ho té, però si té la versió original ha de poder agafar. Quan fa la falla tècnica, doncs evidentment ens quedem orfes d'arguments, està clar. Clar, ahir costava això de veure això que dèiem, actors que els coneixes de tota la vida, no? Els coneixes la veu, i clar, sentir-los doblats al català o doblats per ells mateixos, no? Tu vares dubtar, hi ha algun moment, Pau, que vares dubtar en aquest procés de fer el projecte bilingüe o no? O vas tenir-ho clar quan se't va... Si no estic en posició de dubtar, ni jo, ni TV3, ni ningú. O sigui, TV3 no hagués pagat aquesta sèrie. El dubtar vol dir no fer-la. Ja. O sigui, és millor no fer sèries que tinguin un peu d'exportació i, per tant, és igual, en França. Oblidem-nos de l'estat espanyol, perquè hi ha un conflicte obert. Sí. No hem de produir mai en França. Ni en ningú altre país del món, cap. Només hem de fer sèries que siguin exclusivament en català. Bueno, ostres, ojalà en féssim infinites només en català. Però tal com és el panorama, ajudar-nos entre països és una cosa bona. Llavors dic, jo vaig dubtar, no, zero. Aquesta sèrie estava enterrada, estava en un calaix, saps? Aleshores dic, home, però si estava en un calaix, l'hem reobert, hem pogut treure un partit, crec que tant Catalunya a nivell econòmic com a nivell lingüístic, el fet que s'exporti i es vegi fora, i el tema és veure la doblada. I hi ha molta gent que ho disfruta veient-la en català. A mi, com a creador, em costa més, però hi ha molta gent que la veu la versió doblada i la disfruta. De fet, vam fer un 21% de share. És el rècord que ha fet mai Cites a la cadena. Un 21 al primer capítol, un 19 al segon, és un èxit bestial. Vam fer 456.000 espectadors, mentre a l'Hormiguero hi havia Rosalia i va fer 230.000. O sigui, estem parlant d'aquest nivell d'èxit, amb la qual la sèrie és un èxit a nivell d'audiència. Per tant, hi ha molta gent que ho ha disfrutat en català. El tema és, sobretot, que s'ha de cuidar a tothom. I cuidar a tothom vol dir tenir la versió original. Tenir la versió original i també, Pau, ara a mi també m'agradaria compartir amb tu, perquè és que s'ha obert un debat. De fet, avui ho comentàvem. O sigui, qui avui, dimarts 13, per cert, arriba a la feina o surt al carrer, tothom a visites, ahir va veure l'estrena TV3, no? I de tothom en parlarà avui, no? El tema és de què parlaran. Perquè una cosa és el que parlem nosaltres, el que parla Twitter, que és un país de haters, i és una bombolla. Vaig treure el cap ahir. Sí, és una bombolla. A Twitter no amb això, amb tot, és una bombolla. Sí. El món està en un altre lloc. O sigui, el món està en un altre lloc. Sí. Jo dic, sí, és representatiu d'una part, no dic que no, però no és una realitat. Si no, ahir no hi hauria un 21% de share. No hi seria. Per què? Si mires Twitter, ningú parlava de contingut. I dius, això és significatiu? No, jo ho deixo de veure, a la merda, no ho veiem més, mai més, a la merda. Arribes al matí, 21% de share, 456.000 persones. Aquestes persones no tenen Twitter. La meva mare no té Twitter, molta gent no escriu a Twitter, i molts en tenen i no es dediquen a veure la tele escrivint Twitter. Aleshores, crec que el debat el creem nosaltres.
el creem nosaltres. No dic que no n'hi hagi, però es pot fer un debat intel·ligent, amb arguments i tal, o es pot fer un incendi. Twitter és més d'incendis, i és molt divertit. I jo mateix, jo m'hi poso i me'ls miro. Perquè busques la polèmica, no?, en el fons. Bueno, perquè la polèmica és més divertida. Tothom ho sap. Sí, jo quan faig guions busco conflictes, perquè si no, no hi ha història. És així. Clar, la polèmica és més divertida, però que de repent la societat està molt més equilibrada del que poden representar les xarxes i després què passa? Els mitjans de comunicació repercuteixen de Twitter. Però no agafen i fan una enquesta a 2.000 persones que no tinguin Twitter i a veure com ho han viscut, perquè no hi ha temps, perquè estem en la immediatesa. Sí. I Twitter és immediat i funciona molt bé. Aleshores, jo dic que sí, que hauran vist cites, sí, hi haurà molta gent. Jo tinc xats de grups d'amics que no saben ni de què va, ni què ha passat. I et diuen, ai, sí, que és veritat que jo vaig intentar veure dual, no hi vaig poder i tal, vaig acabar en català, em va fer pena no veure aquest... Vale, però s'ho va veure, hòstia, m'ha agradat o no, tal. I dius, bueno, doncs hi ha un altre perfil. Hi ha de tot. Aleshores, nosaltres potenciem una idea, que és la del conflicte. I aleshores està bé, estem així, és aquesta societat que vivim. Si no hi ha més. O sigui, a partir d'aquí és la sèrie de veritat qui està... O sigui, parlem de la sèrie, 2 minuts, i quan parles de la sèrie, el que hagi pogut veure, a mi em sap molt greu que l'hagi pogut veure en versió original, perquè m'agradaria parlar de la sèrie vista en versió original. A Prime Video avui la veuran en versió original. A partir de la setmana vinent, confio que no hi hagi problemes tècnics altre cop, veuran els capítols en versió original qui vulgui, i qui vulgui en català. I el que ho vegi en català serà perquè ho disfruta així i no li genera cap impediment. I a partir d'aquí parlarem de contingut. Ara és molt més divertit parlar del conflicte. Bueno, sí, parlar de conflicte i ja tanquem el conflicte. No, parlem d'infinit, si és que ja sé que és la mandanga que ve de gust. No, escolta, però és interessant també el debat que hi ha al darrere, de dir, ostres, que potser hi ha gent que pensi això, que TV3 ha de posar diners en un projecte que no és íntegrament en català, però perquè tampoc hi ha un estat, no sé com ho veus tu, que hi ha al darrere que pugui donar suport a aquestes produccions. No, sí, estic d'acord, que l'opinió de qui pensi que només s'han de produir coses exclusivament en català em sembla superlícita. Sí, jo, tio, he fet Pulseres, he fet Benvinguts a la família, he fet Cites de 2 temporades, o sigui, a veure, he fet Herois, la meva primera pel·li en català, o sigui, no sóc una persona català, jo intento fer sèries en català sempre que puc, i ofereixo sèries a TV3, unes les aconsegueixo aixecar, altres no, perquè pel que sigui, lo normal. Ara, una cosa és això, i l'altra és que realment jo penso que un país que es vol obrir al món té que tenir majoritàriament la producció, tota la que es pugui pagar en català. Totes les sèries que siguin exclusivament en català. La meva opinió personal, però que és vàlida igual que la de qualsevol altra, ni més ni menys, és que jo crec que sí que s'ha de poder permetre en el món globalitzat on vivim que TV3 i el català es pugui buscar en coproducció. Plantegem-nos amb la BBC. Ve la BBC i et diu que vol fer una sèrie amb tu. Vale? I que vol posar actors d'altíssim nivell d'anglesos a treballar aquí. Vale? Que els portarà a Barcelona, que fotrà pasta a Barcelona i que una part de la sèrie serà en anglès i l'altra part serà en català. Vale? Aquesta sèrie no s'ha de fer, segons aquesta gent. Jo penso que sí. I aquesta sèrie a Anglaterra sonarà el català i a més tindrem de repent un actiu de potenciar això. Aquí s'haurà d'emetre doblada? Clar, s'haurà d'emetre doblada perquè la gent no entendrà l'anglès, o els que no l'entenguin, i els que el vulguin veure en anglès subtitulades posaran el dual. Jo aquest projecte del que estic parlant crec que s'ha de fer. Culturalment crec que s'ha de fer, lingüísticament per exportar l'idioma crec que s'ha de fer. I en paral·lel, el que no pot ser és que només fem aquests projectes. S'han de fer tots els projectes que la nostra economia cultural ens permeti en català, estrictament. Però també hem de permetre que del pastís un percentatge, encara que sigui petit, es permeti això, perquè de sobte t'obre el món, et ven el món, et fa importar talent, hi ha tota una sèrie de valors. Aquesta és la meva opinió. Que l'altra opinió també és vàlida, perquè hi ha una política lingüística complicada, perquè hem de protegir el català, ja ho entenc, TV3 representa el que representa, però jo penso que el fet d'emetre la doblada està fent aquest procés i que la versió original al dual ens dona l'altra. Jo aquesta és la meva opinió. A partir d'aquí, les altres opinions, hòstia, totalment vàlides. Un país madur debat sobre això i pren decisions. No s'escalfa amb això. Que és el que jo dic, no ens escalfem? Si no escalfa, si jo entenc perfectament. Parlem-ne, per tant, dic, ostres, sí, és interessant. A mi m'interessa aquest debat. I em sembla que és xulo culturalment i pel país i per la televisió i per tot. No, i està molt bé, Pau, que en puguem parlar ara mateix aquí. Escolta, com va sortir aquesta col·laboració? Perquè ara estem parlant molt de TV3, tu deies, ostres, és que us van cancel·lar, diguéssim, no? A la segona temporada us vau quedar que ja està, que no hi havia més cites. No? Com va tocar la porta Amazon en Pau Freixas? Van venir Prime Video, ens van juntar en una reunió a TV3 i a Filmax i ens van dir que els estaven interessats ells en produir una tercera temporada d'això i que estaven disposats a posar un percentatge altíssim del pressupost. A partir d'aquí, tot es va activar, amb la qual cosa realment
Prime Video és motor principal d'aquesta sèrie. TV3 també, perquè s'hi va sumar, i crec que és una decisió intel·ligent en molts sentits, que s'ha de comunicar molt bé, i que s'ha de gestionar bé, però em sembla que el motor principal va ser Prime Video, amb la qual és que no va ser ni... No és allò que dius, no, planteges fer-ho d'una altra manera, no, és que no s'hagués fet d'una altra manera. Saps? És que si no s'hagués fet. No s'hagués fet. I a partir d'aquí, pots dir, hòstia, millor que no es faci. Sí, bueno, perquè és un altre debat. Hi ha gent que ho pensa, això és un altre debat, ja està. Clar, confessem que nosaltres som fans de la sèrie, obertament, Pau. Per tant, d'alguna manera tenim infinitat de preguntes, no només d'ahir, sinó per descomptat de la sèrie de tot el que vindrà, no? I volem saber també més coses de cites en general. Aquesta és la tercera temporada, les dues primeres era la sèrie Cites, ara Cites Barcelona, 6 episodis, amb 2 històries per capítol, on dues persones que en principi no es coneixen tenen també aquest principi, no? Una cita amorosa. Clar, existeix un Cites original, que és el Dates, sèrie anglesa estrenada al Channel 4, no? El 2013, que sí? Que es va... Fa mil anys. No sé quan era. Que es va quedar amb una única temporada, no? Sí. Tu quan vas decidir, Pau, de dir, ostres, vull fer el Dates català? Mira, l'Ivan Mercader va ser el que va posar la llavor a dintre de Filmax, que és la persona amb la que treballo jo dintre del departament de ficció de Filmax, i va dir, hòstia, això seria interessant. Aleshores, a partir d'aquí, nosaltres el que sí que vam fer és que vam veure Dates a l'original i és molt fosc, pel meu gust. O sigui, massa agri, massa fosc, parla molt més de la misèria humana que de la comèdia romàntica. I el que nosaltres vam voler fer, i vam fer de fet, és reinventar l'ànima de la sèrie. Utilitzar el mecanisme, que són cites a través d'aplicacions, però poca cosa més. Per nosaltres, a les primeres 2 temporades vam fer 52 cites. O sigui, 52 cites, de les quals n'hi havia 3 que són del Dates original, i n'hi ha 49 de noves. D'aquestes que, per tant, nosaltres a nivell de relat no vam fer servir res, apenes. I a nivell d'ànima la vam canviar molt. Aleshores, sí que ens va donar la idea de dir, hòstia, això és molt interessant, es pot potenciar la ciutat, Barcelona es pot potenciar com una ciutat molt maca, podem jugar amb molts actors diferents, permet realment que hi hagi un viatge romàntic i de morbo i de voyeurisme, i llavors ens semblava que això era molt potent. A partir d'aquí vam agafar i vam fer la nostra versió de l'original. I ara el Cites Barcelona, això també té alguna cosa a veure, no? Que hi hagi al Prime Video també, diguéssim, o no? Bueno, totalment. Sobretot el que ens ajuda és a poder empaquetar millor la producció i, per altra banda, poder accedir a actors d'àmbit estatal que ens permeten donar una empenta a aquests actors com la Carmen Machi, el Gonzalo de Castro, la Clara Lago, l'Antonio Hortelano, l'Eva Santolària, l'Alejo Sauras, el Miguel Ángel Muñoz. Clar, la llista és bestial, el Pablo Rivero, vull dir, hi ha una llista bestial d'actors que hem importat, diguéssim, i a partir d'aquí, sobretot, jo el que intentava, junt amb l'Eric, el que vam estar intentant és que la sèrie fos una mena d'homenatge a la pròpia tele, no? O sigui, juntar a la Carmen Machi i al Gonzalo de Castro... Com ha estat això després de 7 vides, no? Dues persones de 7 vides, no? Clar. De sobte genera una tendresa a l'espectador, genera una complicitat, ells la tenen entre ells, amb la qual també l'aprofitem perquè els actors ser bestial. Bueno, i l'episodi d'ahir, no? Que els veiem, no? El segon episodi. De sobte tens un actiu que és molt potent, que és que 2 actors tinguin una complicitat i una química bestial, i a més té una complicitat amb l'espectador que els té associats a algú que ha vist fa temps i que li va generar molta tendresa. Això ens passa amb aquest i ens passa també amb l'Eva Santolària i l'Antonio Hortelano, amb el tema de la Quimi Valle, que en el seu dia van fer Companyeros i que ara tenen un episodi, i també ens passa amb la Laia Costa i la Nosica Bonin, que venen de les 2 primeres temporades fent la Paula i la Sofia, que van ser uns personatges per nosaltres molt mítics, no? Aquest mena d'homenatge a la tele, amb el Miguel Ángel Muñoz, l'Alejo Sauras, tot actors que tens associat a altres sèries, fa que de sobte la vegis en diverses dimensions la temporada. Bueno, perdona, clar, la Valle i el Quimi, que és un retrobament que estàvem esperant a tots, no? 25 anys. Pels molt joves dels 90. Sí. No, I és molt maco això, perquè realment tota la gent que va ser fan d'aquests actors i d'aquests personatges, de sobte té una cita romàntica amb ells dos 25 anys més tard, quan s'han fet grans, no? I aleshores de sobte tenen una complicitat. La cita també parla de la nostàlgia i crec que això fa que ajudi molt a que entenguis la complicitat del relat i per què són ells dos, i que té tot el sentit del món amb el guió que ha escrit l'Eric. O sigui que en aquest sentit molt bé. Què serà? Són els capítols finals, pot ser o no? És l'últim episodi. És l'últim i és sencer, dedicat a ells, no? A la és un història passeig per Barcelona i Barcelona llueix a saco. Tota la sèrie, però en aquella, a més, és una mena de passeig, o sigui que és molt maco. Escolta, que tenia la dada aquí i ara no la trobo, però diria que eren un 99% de les localitzacions són llocs reals de Barcelona. Sí. Només hi ha alguna coseta que hem hagut de retocar perquè no ens donava per rodar-hi, però en general tots són localitzacions
localitzacions que són reals, que hi pots anar, o sigui, que veus la sèrie, després dius, hòstia, me'n vaig allà a fer una copa, o me'n vaig a passejar per aquest lloc, no? I són bastant fidels a això, perquè la nostra idea era que això, que Barcelona fos un personatge més, no? I vendre-la com una versió idealitzada de la ciutat que estimem i de la que estem enamorats. Com les comèdies romàntiques, que expliquen coses en positiu, amb bon rotllo, i intentant evitar la sensació de que tot és agre i tot és desastrós, no? Pues una mica aquesta és la filosofia de la sèrie, i Barcelona surt així de maca, també. Molt maca. Ara estava pensant, saps què estava pensant? Ara amb la història de la Sofia i la Paula, la Laia Costa i la Nora Sicaboni, pensava, i l'Anna Moliner, ara on la tenim? O sigui, no era... Bueno, surt. Ah, surt, mira, doncs ara... Surt. No, clar, val. L'Anna Moliner surt, sense fer spoilers, mira que surt. va estar amb nosaltres aquí fa res, a la Xeslong, al matí a Radio Estel. Soc un fan de l'Anna Moliner. Home, nosaltres també. És una actriu espectacular i una persona meravellosa. Per tant, surt, val. Surt l'Anna Moliner, surt el Triangle, vull dir, estan les tres. Sí, allà està. Em sembla que és el capítol 4. El 4. Allà estaran. Clar, en una entrevista tu, Pau, vas dir que Cites Barcelona és una sèrie agraïda. És una sèrie que la duries fins a l'infinit, si tu poguessis, no? Si et deixessin, mira, malgrat tot. O sigui, per mi no hi ha cap malgrat tot, No, ja m'entens tu, amb tota la polèmica. No tinc aquest malgrat tot, però sí, m'encanta. A mi és una sèrie que em sembla que dona molt de sí, que històries romàntiques de 25 minuts entre dos personatges és una cosa que és difícil que s'acabi. O sigui, que és infinit, que de situacions n'hi ha moltes, no? I que realment a l'hora de rodar-la és molt maca de rodar-la. Tens els actors durant una setmana, 2 dies d'assajos, 3 de rodatge. I com ha estat aquest rodatge? O sigui, Pau, també gestionar-ho tot? No, és molt més fàcil del que sembla, perquè tu realment és com si te'n vas de viatge, te'n vas 2 dies amb algú. És difícil que no disfrutis i que no t'ho passis bé i que no arribes positiu i ja saps que te'n vas el diumenge. Però, en canvi, si tu fas una marató, com és una sèrie normal, que estàs 6 mesos treballant, és més fàcil que amb el temps hi hagi desgast, hi hagi cansanci. Aquí els actors venen 3 dies. Venen de bon rotllo, marxen de bon rotllo. És una sèrie de personatges amb molt diàleg, on pots disfrutar de les interpretacions. Realment és un luxe. O sigui, disfrutes dels actors, en pots treballar amb moltíssims diferents perquè en surten una borrada. I, de fet, entre ells són passat de conya, deixa-m'ho dir, perquè l'Alejo Saures, jo me'n recordo quan s'estava gravant que va passar per la caravana i clar, ens va dir, és que estic il·lusionadíssim, vull dir, que m'hagin proposat, no?, treballar als Cites Barcelona, suposo que entre ells també deu haver-hi un molt... No, i que és evident que és una sèrie que es disfruta fent-la, tothom ho diu de tot, però és que en aquest cas, a més, hi ha molts arguments a favor, no? I els actors, mira, van fer l'estrena l'altre dia allà al Coliseum i van venir una borrada d'actors, van agafar l'AVE, van tenir que deixar els seus projectes, o que estan rodant, o a l'endemà tenien teatre, o el que sigui, i van venir moltíssims. Per què? Perquè en realitat tenen un vincle emocional amb la sèrie molt potent i que els hi ve de gust potenciar-ho, no? I van venir aquí a empènyer una estrena d'una sèrie amb la qual es senten identificats i amb la qual han disfrutat molt i que estan orgullosos d'haver-la fet i del resultat, perquè és molt xula. Ells, amb tota la polèmica que hi ha hagut, o sigui, estan totalment aliens, ho heu comentat, Pau, o no és igual, no? És que no la viuen ells. Això ho vivim aquí. Això és una polèmica que vivim nosaltres. O sigui, tu veus les crítiques que et fan i ningú està parlant d'això. Saps? No, la resta de l'Estat, Vull dir, això és una cosa que vivim nosaltres i que és lògic que sigui nostre, és el nostre de conflicte. Però és una cosa que es pot parlar d'una forma molt tranquil·la i molt equilibrada, perquè té molts arguments a favor i en contra, i és interessant. Però la resta de l'Estat, no, estan fent cites, els sembla que és meravellós que es faci, i els sembla xulíssim, i els sembla que Barcelona està preciosa, i els sembla que els actors són la bomba, i que aquí en disfruta juntar aquests actors, i que guai veure una sèrie de feel good en aquests moments, i que tot és meravellós. O sigui, et diria unes quantes de crítiques d'aquest matí que m'he llevat i pots llegir-les i dic, són boníssimes. Sí. Són boníssimes, és collonut, és satisfactori per mi, totalment, i per als actors i per tots els que hi som. Per tant, la gent que no viu aquí no ho viu, això. Després de Cites Barcelona, què vindrà? Perquè tu ja deus tenir el cap... Sí, però no puc fer spoilers del futur, però sí, tenim projectes, està clar. M'agradaria renovar Cites Barcelona, està claríssim. Jo és una sèrie que em sembla que té recorregut, però a banda d'això... tinc altres projectes i a mesura que es confirmin i agafin volada ja ho aniré explicant, però bueno, ara mateix amb Cites. Ara esteu amb Cites, però el Cites Barcelona, diguéssim, 4ª temporada encara no està... No, això fins que no s'emeten les coses, bones audiències i tal, avui no és suficient, o sigui, avui és un primer episodi, són boníssimes, si seguíssim aquestes audiències jo crec que és un argument molt bo per renovar, més enllà de que de repente TV3 ho vegi clar com a projecte seu, però, i que hem de veure que Prime Video
també funcioni. Al final estem en un món on hi ha moltes sèries i no és fàcil que les coses es treguin al cap, no? Crec que a nivell de màrqueting s'ha fet molt bé i s'ha explicat molt bé la sèrie que estaven fent. Els actors han ajudat molt perquè són de renom i a partir d'aquí veurem. Si funciona bé, nosaltres estem oberts a fer-ne una altra i ens vindria molt de gust. I si no, doncs, bueno, una altra cosa. Cap problema. Pau Freixas, gràcies per haver estat amb nosaltres aquí a la Part Magazine. Un plaer. Escolta, i el tu juro de la Julieta que fem, perquè es posa al cap. Enganxa a tope. Des de primera hora. Se't fica la neurona i se't queda allà enganxat. Que vas triar tu o no? Bueno, al final, no sé si aquest en concret. Jo suposo... La música que gent, sol·lecites, perquè, clar. Sí, nosaltres el que fem és... Ja tenim una persona, vale? Que és la Marta Mancera, que ens fa una tria de cançons que puguin ficar. I fa les negociacions i ens va passant... Jo tinc una mena de carpeta, ja durant el rodatge, on em van entrant cançons. Hi ha algunes que em vaig encarinyant, els hi poso estrelletes, altres que tal. Aquesta llista em ve a mi, els hi va als muntadors, li va a l'Eric Navarro, i entre tots anem fent com tries. Hi ha algun moment que de sobte estàs a casa i dius, espera, aquesta posa-la allà, perquè veig claríssim que aquesta pot sonar molt bé allà, no? Aleshores, entre tots anem fent aquest collage de músiques, però sí que tots estem buscant una filosofia semblant, que és aquesta mena de sensació de que la música t'acompanyi provocant estats d'ànim positius. Totalment. Doncs va, que ens seguiu provocant a veure, cites a Barcelona a partir ara hi ha els dilluns, no? Pel que queda a TV3 i a partir d'avui ja a Prime Video ja la pots veure sencera. Ja tota sencera. Pau, gràcies. A vosaltres. Que vagi molt bé. Un plaer.